Doncs aprovar l'extraordinitat abans d'anar al primer punt de l'ordre del dia, que evidentment és la moció de suport al govern i la repulsa a l'article 155 que ens amenacen, fer una reflexió simplement per la constància de la gravetat del moment. No? Estem davant d'un dels moments més greus i alhora transcendents de la història recent de Catalunya, i com a tal la nostra comunitat Riudecanyes no n'és aliè. I aquest ple n'és reflex del neguit de bona part de la població de Riudecanyes. Des del 2010 la nostra societat es mobilitza per demanar respecte al nostre autogovern, a la nostra identitat, a la nostra llengua, a la nostra dignitat. 5 anys de mobilitzacions cercant el diàleg amb Madrid han sigut inútil esforç. Ara, davant d'un balanç trist i indigne dels fets que han passat al país nostre aquest mes de setembre i octubre, ignorant el clam de bona part de la poble de Catalunya, de més de 1.000 ferits l'1 d'octubre, de més de 2 milions de persones participants al referèndum, a les mentides sobre la nostra realitat lingüística o cultural, a la ignominiosa detenció de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, a l'escarni del major Trapero, i sobretot el darrer, l'indignant aplicació amenaçant de l'article 155 de la Constitució. Per tant, per dignitat, el Pedro de Canyes avui ha de manifestar el que després manifestarem. I, evidentment, tenim clarament que com a comunitat i com a societat no ens rendirem, passi el que passi. Jo sempre tinc present a la capçalera unes reflexions d'Antonio Rovira i Virgili, que, si permeteu, llegiré, que va escriure el seu diari el 5 de febrer de 1939, quan abandonava Catalunya. Un cop la derrota republicana era evident i clara, i feia una reflexió al seu diari després d'uns dies estant a la Catalunya Nord. I va escriure: ara que Catalunya ha caigut, trencada, esclafada, vençuda per la força, ara que volen esborrar el seu nom de la geografia, el seu idioma de la literatura, el seu amor dels cors, ara que Catalunya sembla que es desfaci i desaparegui en el clot negre de la persecució i de l'odi, ara que centenars de milers de catalans han de sortir de la pàtria envaïda pels vells enemics i per enemics nous, ara que és una hora de dolor i d'amargor, el meu pensament nacional s'afirma amb més vigoria. Enmig del present desolat i tràgic, poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, en les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratjo, no renuncio, no deserto. I somnio en la més gran Catalunya, la més gran pel territori, la més gran per la llibertat, la més gran per la civilització. De la màxima dissort sortirà el definitiu redreçament de la nostra història, si els catalans sabem aprofitar les duríssimes lliçons que hem rebut. Treballant tot allò que jo pugui perquè es ressorgeixi més sòlida, més pròspera i més noble encara que abans la pàtria caiguda. Aquest és, mentre el tren en marxa es m'allunya de Perpinyà, el meu jurament de català nacional. Que tots els catalans exiliats facin i compleixin el mateix jurament, i vindrà el dia que podrem alçar damunt la recobrada terra de Catalunya les nostres veus, la nostra bandera i el nostre ideal. Per tant, amb l'acord que espero que prendrem avui, és fer una crida als veïns de Riudecanyes en aquests moments greus, de serenitat, de dignitat i determinació en el nostre futur. Doncs així m'agradaria. Moció per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. Exposició de motius. L'acord entre el Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol i Ciudadanos per a la suspensió de l'autonomia de Catalunya evidencia que, davant d'un problema polític, la resposta de l'Estat espanyol es basa en la repressió i en la retallada de drets. 38 anys després de recuperar l'autonomia catalana amb l'aprovació de l'Estatut, després de les llargues dècades de dictadura franquista, són ara 3 partits polítics, en el marc democràtic, els qui volen tornar a sotmetre Catalunya a aquella situació d'anul·lació política. L'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola liquida, de facto, l'autonomia catalana a través d'un fort atac als drets dels catalans i les catalanes per la incapacitat de diàleg de l'Estat espanyol, i que s'ha concentrat en la seva resposta repressiva a través de la vulneració de drets fonamentals, la censura d'internet i de mitjans de comunicació, la violació del secret postal, les detencions de càrrecs públics, querelles i processos judicials contra el govern, la mesa del Parlament i més de 700 alcaldes i alcaldesses,
La brutal violència policial exercida contra la població pacífica l'1 d'octubre, l'empresonament dels líders de la societat civil, el gran desplegament de forces policials que encara es manté a Catalunya i la intenció, la intervenció i congelació dels comptes de la Generalitat de Catalunya. El govern espanyol i els partits polítics que li donen suport continuen optant per la via de la repressió i de la vulneració de drets en lloc d'escoltar el clam del poble i les institucions de Catalunya, que en les eleccions del passat 27 de setembre de 2015 van concedir la majoria absoluta del Parlament a les forces independentistes i que el passat 1 d'octubre, en el referèndum d'autodeterminació de Catalunya, van ser novament reformat el mandat democràtic per la independència de Catalunya. Per tots aquests motius, es proposa a l'Ajuntament de Riudecanyes els següents acords. Primer, manifestar el suport al Govern de Catalunya i al Parlament per fer efectiu el mandat popular del passat 1 d'octubre en els termes que estableix la Llei de Referèndum d'Autodeterminació i la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República aprovades pel Parlament de Catalunya. Segon, condemnar la violació dels drets fonamentals a Catalunya a través de les mesures repressives aplicades per l'Estat espanyol contra la població i les institucions catalanes. Tercer, instar el govern espanyol i els partits que li donen suport a aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya que ja estan portant a terme i que volen reblar amb l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. I quart, comunicar aquest acord del president de la Generalitat de Catalunya a la presidenta del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, al govern espanyol i als grups polítics del Parlament de Catalunya. Passem a votació. Abstencions, vots en contra, vots a favor. S'aprova. Visca la República Catalana. Visca. Siguem al ple.